Santa Gadea s'ofereix a fer una inversió màxima de 15 milions d'euros i a canvi nosaltres hauríem de pagar un cànon, l'Ajuntament, de 2,5 milions d'euros durant 40 anys. O sigui que hauríem de pagar 152 milions d'euros. Per força, pagar aquest cànon comportarà retallades, serveis socials, en cultura, en ocupació. A quantes coses hauríem de renunciar per pagar aquest cànon durant 40 anys? Després d'un mes de confusió, de missatges contradictoris, ara ens diu el senyor Ballesteros que l'operació Santa Gadea és igual que l'operació de Complex Sant Jordi, que fa la universitat. És absolutament fals. L'operació de Sant Jordi i Santa Gadea, evidentment, té punts semblants. D'entrada, què s'assembla? Que hi ha una empresa que fa una inversió i a canvi d'això té una concessió de gestió. D'acord? L'empresa que fa la inversió a Sant Jordi la farà de 12 milions. A Santa Gadea la farà entre 2,5 milions i 15 milions i mig. En els dos casos és una concessió a 40 anys i en els dos casos hi ha un ús públic de les instal·lacions. Però varia molt quan parlem de diners, perquè mentre a Sant Jordi l'empresa pagarà un cànon anual de 12.000 euros, o sigui que ells pagaran a l'administració 12.000 euros, en el cas de Santa Gadea serà l'Ajuntament de Tarragona o sigui els ciutadans que hauran de pagar entre 1.355.000 i 2.550.000 euros a l'any durant 40 anys. D'aquesta manera, l'operació de Sant Jordi pel contribuent té resultat 0, mentre que l'operació de Santa Gadea es pot costar entre 80 i 152 milions d'euros. Oi que no és el mateix, senyor alcalde?